Bueno, pràcticament jo, amb 30 anys, quan ja no vaig tenir opcions de poder seguir pujant de categoria, vaig seguir arbitrant perquè m'agrada molt, però bueno, vaig començar a explorar amb les muntanyes, em va agradar i mira, vaig començar fent excursions, mitges maratons i, bueno, i ara ja doncs, ultratrails. Això jo m'ho prenc bàsicament com una excursió a un ritme el més alegre que puguis i bàsicament, a part de la forma física, el més important és el cap. O sigui, mentalment no parar-te i tirar endavant i ja està, no té més secret. Fa 2 setmanes al juliol vaig fer la ultra de la Vall d'Aran, que eren 160 quilòmetres i 10.000 de desnivell. Aquest any he fet la ultra de Sierra Nevada, que són 100 quilòmetres, amb 5.000 metres de desnivell, i després també he fet la Transgran Canària, que són 130, i uneix tota la illa de Gran Canària de nord a sud. Al setembre tinc una cursa a Canfranc, a Osca, que ja vaig fer l'any passat, que és de 100 quilòmetres i 8.800 metres positius, pràcticament al desnivell de l'Everest, i és per un terreny bastant tècnic i és el proper repte que tinc així en marxa. L'any passat la vaig fer en 33 hores, vaig quedar als 50 de 171 que vam començar-la i l'objectiu aquest any és veure si puc baixar d'aquestes 33 hores. Ha estat sobretot la motivació per mantindre'm a un alt nivell físic, perquè com ja he dit, el no poder pujar de categoria ja quan ja tens més de 30 anys, doncs la motivació continua estant, perquè òbviament arbitrar tercera divisió, fer juvenil divisió d'honor, és molt maco i jo ho gaudia molt. Però sí que és cert que per mantindre aquest plus de motivació física necessitava buscar una altra cosa i ho vaig trobar a les muntanyes. Això jo vaig començar a parlar-ho, va sorgir l'any passat i teníem pendent fer una activitat pel Nadal que no es va poder fer pel tema de la situació de la pandèmia. Aleshores, tenim projectes amb la Fundació en aquest àmbit. Estem preparant el Nadal, si la situació ho permet, fer una recollida de joguines pels nens necessitats, passant per tots els camps del Baix Llobregat a buscar joguines i és una ruta que tenim pensada pel Nadal. Bueno, la veritat és que molt bona. Vaig començar a l'octubre de l'any passat. Vam tenir la mala sort que la pandèmia ens va obligar a tornar a aturar la competició i al març es va tornar a reemprendre i la veritat és que la valoració és molt positiva, tant contactes amb els clubs quan vaig a veure els partits, com també amb els àrbitres, poder estar a prop d'ells i donar-los totes les eines que necessiten pel seu creixement. Jo, sobretot, el més important que els diria és un consell que serveix tant a la vida com a l'esport, com a qualsevol àmbit, que és sobretot que si tu estàs fent alguna cosa, fes-ho de debò, fes-ho en sèrio, fica tots els esforços, perquè si ho fas, recolliràs els fruits. Si simplement estàs per estar, doncs passaràs sense cap pena ni glòria. Aleshores, el que es tracta és d'implicar-te, involucrar-te al màxim, perquè si ho fas, els resultats arribaran segur.